Passaríem al darrer punt de l'ordre del dia del ple. És una altra moció, en aquest cas una moció presentada per al nostre grup, però que també el senyor Guix va fer constar, ho sento, no, la documentació no ha acabat sortint d'aquesta manera, que també la volíem presentar conjuntament. No sé si hi ha un altre grup que així ho vulgui, el grup d'Esquerra Republicana, de la CUP. És una moció que parla de l'ocupació il·legal d'habitatges. Una part de la ciutadania ens demana que parlem d'aquest tema en el ple. Això s'ha acabat convertint en un problema molt greu, que ens ha portat moltes i moltes hores de discussió els últims mesos, el darrer any. Tenim grups de veïns indignats arreu de la ciutat, veïns i veïnes que d'un dia per altre veuen doncs, malmès el lloc on vivien amb tota la tranquil·litat del món per culpa d'un comportament incívic, bé, protagonitzat precisament per persones que han ocupat il·legalment els pisos o les cases del seu entorn i que actuen amb una impunitat total. El que demana aquesta moció precisament és instar la Generalitat de Catalunya i el Govern de l'Estat que promoguin canvis legislatius que permetin canviar aquestes coses. Jo només els hi faré una petita introducció que m'agradaria que quedés clar, perquè això que ens està passant a les comarques de Girona és especialment greu, aquí. Han de saber que a les dades d'ocupació il·legal a l'Estat espanyol el 48,5% de des de gener aquest any s'han produït a Catalunya, és a dir, gairebé la meitat, gairebé el 50% s'han produït a Catalunya, però és que respecte a l'any anterior, respecte a les dades del 2019, a Lleida ha crescut un 9% l'ocupació il·legal, a Tarragona un 1%, a Barcelona un 8% i a les comarques de Girona un 68%. És a dir, el que ens està passant en aquest moment a les comarques de Girona és que estem cridant a l'ocupació il·legal a Girona, a Figueres, a Cassà de la Selva, a Banyoles, a Olot, a la nostra ciutat, i s'està tornant una situació insostenible. El que estem detectant nosaltres, doncs, que des de fa mesos doncs, patim les queixes dels veïns que no entenen que no puguem fer-hi alguna cosa més, és anar analitzant un per un. Tenim en aquests moments més de 90 habitatges i blocs de pisos controlats on s'han produït situacions d'ocupació il·legal que anem controlant, a veure quines persones hi viuen, quin comportament tenen. Sincerament, nosaltres no anem a per aquelles persones doncs, que han ocupat il·legalment una vivenda i el seu propietari no ho denuncia o no se'n queixa i són persones que conviuen tranquil·lament amb els seus veïns, sinó que el problema el tenim doncs, en el nucli antic, a la plaça del Conill, a l'avinguda Sant Joan les Abadeses, al carrer del Roser, a les Tries, a l'Alba Rosa, és a dir, tota una sèrie de llocs on la situació s'ha acabat tornant absolutament insostenible. Sorolls, festes a la nit, baralles, brutícia, amenaces en els veïns, prostitució, pisos i garatges plens del resultat de robatoris on no podem fer-hi res sense un ordre judicial, i aquí el que ens trobem és indefensos des de l'Ajuntament per abordar un problema com aquest en aquests moments. No sabem com fer-ho. Probablement els hi ha arribat a l'exemple del Puig Rodó, l'habitatge que va ser ocupat per una sola persona, va acabar malmetent la convivència a tot un carrer, on vivien, un carrer tranquil del barri de Benavent, de cases aïllades, cases separades, on aquell senyor que es va instal·lar allà, el primer dia ja va amenaçar en el matrimoni dues persones grans de més de 80 anys que vivien a davant, aterroritzats, els hi va rebentar les rodes dels cotxes, contínues amenaces, intimidacions, aquella gent espantada. Aquestes situacions són les que vivim cada dia nosaltres amb tota la impotència de fer-ho. Hem fet en aquests moments una aliança amb la ciutat de Girona, que també està preocupada per aquest tema, molt preocupada, amb l'alcaldessa de Girona, també amb el president de la Diputació, representant una mica la resta de municipis, però des del moment que ho vam fer anunci jo he anat rebent trucades d'alcaldes i alcaldesses de les comarques de Girona dient ens volem sumar en aquesta pressió per fer, en primer lloc, que la fiscalia, que al final és un tema judicial, i he de dir que el fiscal d'aquí, dels jutjats d'Olot, és favorable a endurir les actuacions en aquests casos, doncs entengui coses com que per aturar una ocupació doncs no hagis d'atrapar en aquelles persones infraganti en aquell moment, sinó que aquell infraganti s'allargui 48 hores i per tant quan ho has pogut detectar i t'avisin els veïns doncs encara puguis actuar-hi després, o que en aquells casos on hi ha una
un atac directe a la convivència d'allò, doncs passin per davant d'altres situacions i que no s'allarguin 12, 13, 14, 15 i fins a 18 mesos com s'estan allargant en aquests moments. També la policia haurà de ser més contundent amb l'actuació, sobretot amb aquests comportaments incívics. Tenim divendres de la setmana que ve, convocada una junta de seguretat. De fet, serà la primera junta de seguretat que es farà d'aquest mandat, per tant, fa un any que no ja, on precisament un dels temes clau i punt és com abordem aquesta problemàtica que repeteixo, s'està donant a totes les comarques de Girona d'una manera intensa i que tothom té moltes ganes d'això. I des de l'Ajuntament podrem continuar fent tot allò que ja fèiem, que ja venim fent els últims mesos, que és quan detectem una situació d'incivisme, de queixa veïnal, posar-nos en contacte amb els propietaris, empipar-los fins que fan la denúncia corresponent. A vegades són entitats bancàries, a vegades costa molt això i has d'estar a sobre, amb les companyies de llum, amb les companyies de gas, amb qui sigui, doncs, a procurar els talls de llum, acompanyant els veïns, tot allò que podem fer, que és molt poc, perquè aquest dret fonamental, que és el que no puguin violar el nostre propi habitatge, doncs és un dret que en aquest moment passa per davant de tots els altres drets, del dret al descans dels veïns, del dret a la propietat privada que un pugui tenir, i aquí estem en una situació. És un tema delicat, jo sé que va acompanyat, tots nosaltres sabem que va acompanyat de també una altra problemàtica molt greu i que n'hem parlat moltíssimes vegades, que és la de l'habitatge, però la problemàtica de l'habitatge no es pot solucionar procurant aquestes eines d'impunitat doncs, a unes persones doncs, que acaben actuant com autèntiques màfies, com comportaments incívics i una cosa que no a la nostra ciutat l'hem d'erradicar de la manera que sigui. Presentem aquesta moció amb la voluntat de continuar-hi treballant, de promoure canvis i ens agradaria molt, per descomptat, comptar amb el seu suport a l'hora d'aprovar-la. Senyor Riera, senyora Roca. Senyor Riera. Bé, és molt significativa aquesta moció. És molt significativa per dues coses. Aquí hem de diferenciar dues coses. En primer lloc, aquest equip de govern, per primera vegada en aquest ple parlem del concepte d'habitatge i constatem que no hi ha cap pla. Aquest equip no té cap pla d'habitatge. I en segon lloc, aquí davant nosaltres tenim un text que en absolut no té absolutament res a veure amb com ha defensat l'alcalde aquesta moció. Com l'ha defensat vostè, senyor alcalde, hi estem totalment d'acord. Estem totalment d'acord amb que l'usurpació incívica no és viable a la nostra ciutat. O sigui, no volem cap tipus d'ocupa que estigui tinguent una situació incívica vers els veïns i veïnes. Ho repetiré, per si no ho entenen vostès o si no ho entén algú altre. Perquè llavors el titular serà que la CUP, no sé què. A mi m'és igual això. Jo dic el que haig de dir. I el que haig de dir, i el que penso, el que crec fermament, és que el problema greu que té aquesta ciutat és l'accés a l'habitatge. Ho era, ho és, i pel que veiem ho serà. Bàsicament perquè nosaltres, a part d'estar radicalment en contra d'aquests comportaments incívics, al llarg de la seva moció vostès aquí barregen en tot moment el concepte d'usurpació incívica amb el concepte de necessitat. I no és el mateix. No és el mateix la necessitat accedir al dret a l'habitatge amb l'usurpació incívica. La totalitat de les persones que ocupen, no Olot, sinó arreu del nostre país, la totalitat de les persones que ocupen habitatges no són persones incíviques. Les persones que siguin incíviques necessitem de forma urgent que marxin per la pau dels nostres veïns i veïnes, per el dret a l'accés a l'habitatge de la resta de persones, per el dret a la pau i a la tranquil·litat cadascú a casa seva. Però és sumament demagògic que vostès a les reunions, o aquí, ara com el senyor alcalde, digui que tenen molt clara la diferència entre una història i l'altra, però l'altra doncs és el que expliquen en aquesta moció, que és una barreja entre populista, demagògica i casposa. I el pitjor de tot, que reiteradament hi han fets inexistents per resoldre això. I quan dic això, parlo de l'habitatge, no parlo de l'ocupació incívica. L'ocupació incívica té una resolució ràpida, fora. Els volem fora, però no aporten res de vida ni de qualitat als nostres barris i als nostres pobles i als nostres carrers i als nostres dies a dies. Però el que sí que volem són fets
els habitatges, els més de 1.000 habitatges buits que hi ha aquí a Olot, i són per una cosa concreta, que es diu especulació i bombolla immobiliària. I la majoria d'aquests hi són per una altra cosa concreta, per un sistema que ha fet que moltes de nosaltres no poguéssim pagar els lloguers, que moltes de nosaltres no poguéssim pagar les hipoteques, ja han robat les nostres cases, uns bancs dolents. Els bancs dolents, no? La Sareb i tota aquesta trupa. Per què són tan valents? Per què són tan valents amb les persones que són tan febles i són tan dèbils amb aquests fons voltors i aquests especuladors que tenen cadàvers i cadàvers de cases buides a la nostra ciutat? Perquè no parlem d'habitatge. Vostès no parlen d'habitatge, d'ocupació. Parlem d'ocupació, parlem d'ocupació. Però per damunt de tot parlarem d'habitatge. Perquè també hi ha una cosa que es diuen drets. Nosaltres, i és de senzill, quan diem que no hi ha un projecte, som fins, són res de res. En 2 anys, hem estat 2 anys demanant de forma repetida que s'arreglessin els 3 pisos del carrer Alliberada de Ferrerons. Finalment, això s'ha fet, segurament la Glòria, que recull les actes, podria enumerar, o potser no, per l'infinitat de vegades que hem demanat que això s'arreglés, que això s'arreglés. El més vergonyós d'això és això, aquest intent de pamflet, un títol, al mig hi ha un text mal redactat, sense substància, on es barregen conceptes, naps i cols, de forma repetida, reiterada, interessada i amb mala fe. Presenten això conjuntament amb Girona, però que també coincideix exactament amb el mateix ideari que tenen el PP, Vox i Ciutadans del govern de Madrid. Potser són coses del fet de no ser de dretes ni d'esquerres, d'aquesta transversalitat. En el primer paràgraf parlen fins a 3 vegades del concepte il·legal, il·legal, il·legal. I alhora ho barregen amb tràfic de drogues. Al mateix moment i al mateix nivell que la necessitat i l'obtenció de subministraments essencials com són l'aigua i la llum. Tinc que és un delicte. No, senyors. El dret a l'aigua i el dret a la llum no és un delicte. Són un dret. Un dret de la llei 4/2015, que està claríssim. Com pot ser que en temes socials vostès apel·lin tant a les lleis, però en temes nacionals parlen de superar-les? I a l'hora de la veritat, ni una cosa ni l'altra. Ni més justícia social ni més independència. La manca d'habitatge, el dret a sostre, a l'aigua, al llum, van per darrere del dret de bancs, de grans tenidors a especular i a tenir tancats més de 1.000 pisos a aquesta ciutat. Primer són les persones, primer és la vida, o primer és el capital i els interessos privats? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer. Aquest pamflet té uns titulars que tampoc aporten cap solució. El títol va en conjunt, o sigui, va bastant en sintonia i en consonància amb el redactat, però no amb el discurs que fan de portes endins. El discurs de portes endins és el mateix que ha fet vostè, senyor alcalde. Estem molt d'acord amb el discurs que ha fet al principi, però amb aquesta moció no. Hi ha un argumentari en aquesta moció realment preocupant, on barregen coses que és que no té cap sentit. Una cosa és l'usurpació cívica i l'altra cosa és les necessitats de les persones. Tinguem-ho clar. En aquest cas també, i tot s'ha de dir, també ens alegrem que el govern estàtic per fi declari la guerra a algú, alguna cosa. Ara bé, ho fan a totes les ocupacions, quan la majoria són per necessitat, i no a les 4 ocupacions incíviques. A les 4 ocupacions incíviques vagin a totes, i serem al seu costat, i si cal, a davant. Cap problema. Però amb la resta no podem estar-hi d'acord. Perquè hem de ser forts i directes i determinats amb les màfies que extorsionen, màfies que agafen, rebenten pisos i estan cobrant diners per rebentar pisos. Això és un problema. El comportament incívic és un problema. Els bancs dolents, que s'han quedat amb els pisos de les nostres hipoteques, això és un problema. La Sareb, això és un problema. I això, ho repeteixo, no siguem forts amb els dèbils, però sobretot, no siguem febles amb els poderosos. Nosaltres volem això.
aquesta segona part, siguin valents, siguin determinats i ens hi trobaran. Perquè nosaltres ens oferim en consensos, ens hem ofert en consensos, en grans, en poder parlar, eh? I si volen parlar d'habitatge, parlem-ne. I aquí és on comença el tema. Vostès han parlat amb el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa? Han parlat amb els tècnics d'allà? Són conscients que la majoria de problemes socials, el principal problema social, és l'accés i la precarietat en habitatge, que 8 de cada 10 consultes que hi ha al Consorci d'Acció Social és pel tema d'habitatge, el primer punt de partida. Quina solució hi han posat? Parlin amb el Consorci d'Acció Social, que s'estan arrencant els cabells amb una moció així. Quan els hi han passat, han al·lucinat. Les seves treballadores s'estan posant les mans al cap. No es pot fer això així. Hi havia una cosa, aquest ajuntament tenia una cosa que es deia taula d'habitatge. Potser a algú li sona. Mai els hi va interessar, no se la van creure. Pensen convocar-la immediatament, de forma immediata, ja amb tots els agents interessats i necessaris, perquè no serà per falta de motius, eh? No serà per falta de motius. Paral·lelament, nosaltres també hem decidit que havíem de parlar amb el sindicat de llogaters i llogateres, amb la xarxa d'acollida i amb membres de la PA. I també s'han mostrat, entre decebuts i sorpresos, que la primera proposta d'aquest govern sigui fer aquest soroll per no res. Els ha resultat profundament indignant, eh? Per aquí hi ha dues coses, i ho repeteixo, eh? Ocupacions incíviques, parlem d'això, d'acord? Però per no parlem d'habitatge, que és l'altra cosa també. Per ens han barrejat les dues coses aquí. És una trampa? O quin és l'interès? Que hi hagi un titular de premsa? On va això? I dèiem allò del consens, perquè nosaltres, quan vosaltres ja heu volgut, ja hem sigut sempre. I hem sigut sempre, i si no rebateu, eh? En quin moment, en una reunió o en alguna taula informativa, nosaltres no hi hem sigut. Hi hem sigut sempre, absolutament sempre. Per tant, nosaltres el que demanem és que es retiri aquesta moció, que es consensuï, que es parli d'una moció, o si cal de dues, parlem-ne una, de comportaments incívics, i anirem tots i totes a una. I parlem una altra, de les necessitats d'habitatge, perquè barrejar les dues coses, això és demagògia pura. Això és demagògia pura. Plantegem una proposta integral entre tots i totes i tornem-hi. I finalment, i ja acabo, el tema de les lleis, només lleis no arreglaran el tema, eh? Les lleis, només lleis no arreglen el tema. No ho han arreglat fins ara, tampoc ho arreglaran. I quan parlem de lleis, les lleis han d'anar acompanyades de drets. Hi ha drets bàsics fonamentals. El sostre, l'aigua, la llum, que prevalen per damunt del dret a una propietat buida de forma perpètua. Tenir habitatges buits de forma perpètua incompleix flagrantment la pròpia llei. No es poden tenir habitatges buits de forma perpètua. No es pot. És il·legal. I aquí som parlant de lleis. Parlem d'una llei d'habitatge. Senyors i senyors de JxCat, us saben que hi ha una llei a la Generalitat que pretén regular l'accés i el dret de lloguer? Aquesta llei l'ha redactat el sindicat de llogaters. Hi ha més de 4.000 entitats a darrere. Hi ha la totalitat del tercer sector. I vostès l'han boicotejat i estan posant pals a la roda per votar-hi en contra. Les lleis també serveixen per ajudar en aquest sentit. Perquè no pretén per aquí. I com sempre, demanaran solucions. Quines solucions tenim? Per resoldre el tema d'habitatge hi ha unes quantes solucions. La primera, deixar de tenir pisos buits. Primer, deixem de tenir pisos buits. Utilitzem el dret a tanteig. Apretem a la Sareb. Pacteu. Utilitzeu conceptes com és la cessió d'ús. Gestioneu. Deixeu de gesticular. Gestioneu d'una vegada el problema més important que té la ciutat d'Olot. L'accés a l'habitatge. No hi ha lloguers. I hi ha 1.000 pisos tancats. És que potser el que cal és que d'una vegada l'administració sigui forta i sigui valenta i entengui que les cases són per a hi visqui la gent. Els incívics, fora, evidentment. Però és que la resta arribarà un moment. Quan ens posem ferms, o cada cop hi haurà més ocupacions. Incíviques o no, eh? Incíviques o no. Per tant, i siguem conscients que el que necessitem són més polítiques socials,
més possibilitats d'accés a l'habitatge i, si no, tindrem més cases gestionades, ocupades de forma cívica o no. No deixant de gestionar, sigui bé o sigui malament, el resultat és aquest. Per tant, gestionin, no gesticulin, governin i ens hi trobaran. Per part del senyor Guix. Senyor Guix. Sí, senyor alcalde, moltes gràcies. Tal com li vaig comentar en la reunió prèvia que vam fer, nosaltres, el nostre grup, estaríem disposats a signar aquesta moció i a presentar-la conjuntament. Lògicament estem parlant, com deia vostè en el discurs inicial, d'ocupacions incíviques, com estava parlant el regidor de la CUP. Per tant, estem en un problema social important per la ciutat. Hi ha molta gent que ho passa malament, que no dorm, que està patint contínuament, gent que, com els seus estalvis, tota la vida de treballar, han pogut comprar un pis i ara estan patint perquè al costat tenen gent, doncs, ocupa, que està fent patir tot el dia. Per tant, doncs, penso que és una qüestió social que la ciutat, que nosaltres com a Ajuntament l'hem de... Per tant, ens tenen al seu costat. El que sí que potser demanaríem és que en els apunts, els acords que finalment aprovem en aquesta moció, el primer és donar suport a les accions, el segon, instar la Generalitat de Catalunya i el Govern de l'Estat a buscar mecanismes. El tercer és instar la Generalitat de Catalunya i continua aplicant les polítiques encaminades a un habitatge digne, etcètera, etcètera. Nosaltres potser hi posaria un altre punt, perquè penso que des de la ciutat també podem fer-hi molt, no? I, per tant, seria que l'Ajuntament d'Olot establirà mecanismes per lluitar contra l'habitatge il·legal, potenciant més control social i policial, més habitatge, per tant, fer unes polítiques que dèiem en aquests moments al regidor de la CUP, doncs d'habitatge social, evidentment, i també polítiques de formació, perquè hem de tenir en compte que els ocupants, aquestes persones que estan ocupant pisos, no tenen cap tipus d'hàbits de treball, ni de conducta social, ni de res, i per tant aquesta gent s'han de reiniciar la societat, no? I per tant potser com a societat els hem d'ajudar donar les oportunitats, doncs, d'una forma o altra, doncs, fent formació, fent programes socials perquè es puguin reconvertir i puguin entrar a la societat altra vegada. Per tant, sí que en aquest punt, si vostès ho troben bé, doncs que s'hauria de fer. Gràcies, senyor Guix. Senyor Quintana. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres entenem aquesta moció com una resposta als fets, doncs, que han passat les darreres setmanes a la ciutat, no? I el neguit i la preocupació que han tingut amb diferents veïns, no? Entenem que això que és com una resposta a aquesta problemàtica que té a veure amb el civisme i una mica més enllà, eh? El civisme i la delinqüència que afecta, doncs, ha afectat uns veïns de la ciutat, i em sembla que des de les institucions, per tant, no crear problemes, hem d'intentar donar resposta a les problemàtiques de la gent. I entenem que la intenció d'aquesta moció és donar resposta a aquesta problemàtica concreta. Explicaré també que nosaltres aquests dies, algun d'aquests veïns que ha fet menció a l'alcalde, ens van trucar, no, més que preocupats, eh? Em deien persones grans que, bueno, estaven més que espantades, no? I que demanaven respostes, i aquestes coses poden ser un començament i poden ajudar. També és veritat que aquestes setmanes, per altres qüestions, hem estat en contacte amb famílies que també, amb nens que han hagut estan vivint en cases sense un contracte de lloguer, o sigui, estan ocupant, eh? Vull dir que entenem les dues problemàtiques. És el que entenem és que hem de fer és respondre a totes les problemàtiques. Si hi ha una problemàtica d'una situació concreta a la ciutat, que jo penso que està bé que donem una resposta, però no vol dir que no haguem de donar respostes a la gent que també es veu abocada a viure en situacions que segurament la majoria d'ells no voldrien arribar a fer, no? És veritat que el tema de l'habitatge és un tema molt capdalt, i nosaltres ho hem dit moltes vegades, i que s'han de fer esmerçar moltes eines, la ciutat pot fer més, les institucions superiors, la Generalitat i l'Estat, han de fer molt més encara que nosaltres, patim una mancança de vivenda pública, patim molts problemes, i també venim de, encara que ens sembli que els últims anys anaven una mica millor, de molts anys de crisi, on la gent ho ha passat molt malament, i això genera aquestes situacions. O sigui, estem totalment en contra, òbviament, de les màfies i de les aquestes ocupacions violentes i de la violència, però això ve generat d'una situació. Si hi ha màfies que fan
que es, per la gent que fuig en pateres d'Àfrica és perquè hi ha una situació dramàtica a Àfrica i gent que s'aprofita d'aquestes situacions. Llavors nosaltres hem de lluitar contra les, les respostes als, davant dels ciutadans contra les màfies, contra aquests actes de, incívics i violents i que poden generar una sensació de molta inseguretat i hem de respondre, però també entenem des d'Esquerra Republicana que no treu que hem de continuar treballant i fer molt més perdó, encara d'un tema que és capdalt, que és el tema de l'habitatge i jo sembla que no pot estar, no pot tenir habitatge, viure tranquil i viure en un lloc decent, la resta de la vida s'ha de fer molt complicada i em sembla que també ho hem de tenir present. Nosaltres votarem a favor, sí que és veritat que, i això sí que coincidim, que el redactat de la moció potser amb tot el que explicava l'alcalde, potser el redactat, bueno, alguna cosa haguessin canviat, però entenc que l'important ara mateix és, amb aquesta casuística, donar una resposta a la ciutadania i no treu que no deixem, haguem de fer i deixar de fer coses que són tan o més importants com és el tema de l'habitatge. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies per les seves intervencions. Jo penso que la moció és molt clara. De fet, en el punt tercer parla precisament de mesures a favor de l'habitatge. Senyor Riera, molt abrandadament, ha fet una exposició preguntant-me si jo havia anat mai al Consorci d'Acció Social. Li puc assegurar que hi he passat moltes més hores que vostè. Conec bé com funciona el Consorci d'Acció Social. Jo penso que en aquest moment el que se'ns demana és que ens posicionem clar en un tema. És a dir, jo reconec el problema de l'habitatge, ja ho he dit, a més en la meva exposició. Ara, jo no crec que la solució al problema de l'habitatge, i tampoc ho creuen els membres del meu grup, passi per l'ocupació il·legal. No ho penso, no ho crec. I no és possible, una vegada acceptes això, separar aquella ocupació legal que no crea incivisme, que no crea problemes, d'aquella que sí en crea. Que tots aquests pisos no haurien d'estar buits? Demanem modificacions de lleis, demanem coses. Jo no dic que no s'hi pugui accedir d'una manera ordenada. A mi m'encantaria que l'Estat o que la Generalitat o que algú regulés que d'alguna manera aquests habitatges passessin a disposició dels municipis, els poguéssim adjudicar d'una manera ordenada, ho poguéssim fer. Ara, la impunitat amb què aquestes persones en aquest moment, no sé, per posar-los un exemple, un dels blocs que tenim en aquest moment, un senyor s'ha apoderat de tots els pisos, ha canviat els panys i els està revenent i ara tenim detectats a les últimes setmanes, ha arribat una família d'Almeria, una família de Ceuta, una família de Múrcia, una família de Màlaga, que no tenen res a veure i que han vingut expressament aquí perquè els hi han vengut una clau d'un habitatge ocupat il·legalment. I aquesta és la problemàtica amb la que lluitem. I jo els convido, si volen un dia, com vaig haver de fer jo fa dues setmanes, reunir-me amb tots els veïns de l'Avinguda de les Tries, sentir els seus pregs, sentir com fa un any que no poden dormir per els crits que senten per els costats per les contínues baralles, a que els expliquin aquests punts de vista tan bonics i tan macos. Però jo en aquest moment, jo el que penso que se'ns demana és això, que ens posicionem en un tema. Pensem que la solució a l'habitatge passa per l'ocupació il·legal tal com està regulada en aquest moment? Nosaltres no. Senzillament no pensem que sigui una bona solució. Que n'hi han d'haver altres que no reconeixem el problema de l'habitatge, per descomptat que el reconeixem el problema de l'habitatge. I a més és un problema que no el podem afrontar només des de l'Ajuntament, no el podem afrontar només nosaltres sols, sense lleis que realment intervinguin d'una manera clara, lleis que evidentment han de venir donades pel Congrés dels Diputats o lleis que puguin aprovar la Generalitat que sabem que immediatament són intervingudes. No traslladem a l'Ajuntament tota la responsabilitat de l'habitatge, per ell és impossible. Què volen que fem nosaltres des de l'Ajuntament? Com volen que accedim a mi als pisos buits que té la ciutat des de l'Ajuntament? Ja ens agradaria poder-ho fer. Aquí el que estem afrontant és un problema que se'ns ha acabat convertint en molt greu a la nostra ciutat, que com he explicat s'ha convertit en un problema molt greu a les comarques de Girona i que penso que la ciutadania en aquests moments ens demana que ens posicionem clar, sobretot si pensem que això és una solució al problema de l'habitatge o pensem que se n'han de buscar d'altres. Per tant, dit això, jo portaria la proposta a votació. En continuarem parlant. Senyor Riera, té la paraula. Moltes gràcies. Seré breu, eh? Bàsicament, perquè o sigui, la resposta que m'ha donat, senyor alcalde, li dic, la seva primera intervenció i aquesta segona ens ha agradat molt. Però nosaltres el que ens hem queixat ha sigut en relació al redactat. Perquè el redactat no té res a veure amb el que ha dit. Quina part del redactat? No escriviu això, perquè no ha coincidit. Quina part del redactat no li agrada, senyor Riera? Ho aclareixi, sisplau. Quin és dels acords? Quin és la part que no li agrada? Doncs,
Doncs la part que no ens agrada és quan vostès són capaços de barrejar una cosa amb l'altra. On ho fem, sisplau? Sí, quan vostès, com bé acaba de dir, com molt bé acaba de dir, i també ha dit el senyor Quintana, o fins i tot ha coincidit el PSC, perquè crec que aquí coincidim tots, hi ha dues problemàtiques. Una és la seguretat ciutadana i l'altra és el dret de l'habitatge. Agafar i barrejar aquestes dues coses, per nosaltres és un error. Per nosaltres avui aquí hauríem d'aplicar una moció consensuada amb un text canviat, que hi estaríem tots i totes d'acord, que parlaria de que estem totalment en contra dels comportaments incívics d'aquestes persones que estan aquí, que estem totalment en contra d'aquestes màfies que estan revenent. El que vostè ha explicat ara, que hi ha aquesta màfia que ha vingut aquí, ha rebentat aquests pisos i ha fet això, això és el que nosaltres fa temps que ens estem queixant. Estem dient que això és totalment incorrecte. I l'altra cosa és les necessitats que hi ha, perquè jo també els convido, i els he convidat, i ho torno a fer, els convido a que convoquin la taula d'habitatge de nou. Perquè de solucions d'habitatge aquí no n'han sortit cap. I poder ser allà on sortirà les solucions d'habitatge. Però les solucions no les tenen només vostès, seran consensuades i en molt més sectors. Per tant, per això jo li demanava que retirin aquest text i anem a fer dos textos. Un que parli d'habitatge, l'altre que parli de la qüestió concreta d'aquest comportament incívic, perquè jo vull assegurar a tota la ciutat d'Olot que estem radicalment en contra d'aquest comportament incívic, però també estem radicalment en contra de que no hi hagi dret a, que no hi hagi un dret a un habitatge digne i uns subministraments bàsics i fonamentals. I hi ha moltes famílies que es veuen mermades d'aquest dret. I agafar i fer un totum revolutum i considerar les dues coses com la mateixa no és just, no és correcte i no és... Sí, és que no és real, és fals fer això. I aquí, en tot moment, quan parlen d'ocupació, no distingeixen en aquest aspecte, en cap moment. I llavors, doncs, els acords mateix, quan parlen de protegir la propietat privada, evidentment que s'ha de protegir la propietat privada, sempre i quan la propietat privada estigui ben gestionada. I una casa abandonada durant 20 anys o 10 anys, esquelets morts com tenim en aquesta ciutat, uns quants, i que provenen dels bancs, això és una mala gestió de la propietat privada. Atenta directament contra els drets col·lectius del resta de ciutadans a accedir a un habitatge, els veïns i veïnes de tenir uns bons veïns amb un bon comportament, una gestió social del territori i de l'espai, perquè tenim una dificultat amb això. Llavors, si s'hagués volgut afrontar bé aquest tema, s'hagués parlat en el seu moment. I això no hi ha sigut. Llavors, jo això és el que demano ara. Perquè li dono tota la raó amb aquest comportament incívic, però també, i tal com vostè m'ha reconegut, hi ha un problema molt greu del tema d'habitatge. I agafar i barrejar les dues coses és un error. És un error. I és un error que és molt greu. I totes les entitats del tercer sector ho tenen claríssim. I ho han manifestat. I els hi manifestaran. I vostès, aquí ara, davant de la palestra, doncs el discurs, és que coincidim al 100% amb el discurs. Però llavors el que està escrit no és això. I per darrere, quan ens trobem a les taules i amb el tercer sector també ho reconeixen. Hosti, tenim un problema greu amb l'habitatge i hem de fer coses. I també reconeixen que hi ha dos tipus de maneres de gestió d'habitatges buits. Hi ha comportaments incívics totalment execrables i lamentables i hi ha comportaments de necessitat, de famílies, amb nens i nenes. Vull dir que no estan allà passant drogues o prostituint-se aquests nens i nenes. No és aquesta la situació. Llavors, agafar i barrejar això, aquest totum revolutum, no ajuda a una pau social de la ciutat, de les necessitats d'unes persones i no ajuda a resoldre la conflictivitat amb aquestes altres, que necessitem que marxin, evidentment. Però les dues últimes experiències, una és portar una empresa neonazi que es diu Desocupa per treure la gent de la plaça del Conill, que havien de marxar, perquè no només estaven allà fotent l'acre i molestant a tothom, sinó que és que no era correcte, saps? Però el resultat també està piat, vull dir que tampoc és òptim. Però evidentment que havien de marxar. I l'altre exemple l'han tingut aquesta setmana. La Policia Nacional ha vingut a desocupar un edifici. No hi ha hagut cap delicte, per ocupar l'edifici. Cinc persones que no tenien papers han sigut detingudes. Pel fet de no tenir papers. Que curiós. La llei d'estrangeria. Segurament el CIE i expulsat del país. Hòstia, no ho sé si realment és això el que necessitem, eh? Que necessitem que no hi hagi comportaments incívics, xapó, d'acord. Fem una moció d'això, consensuem-la. Que necessitem polítiques d'habitatge, fem una moció d'això i consensuem-la. Això és treball en efectiu, pensant en la ciutat i pensant en tots. La resta, això que han presentat aquí,
No. Sentint-ho molt, i per això li dic, en aquest sentit, jo llavors el que demano és, escoltant la intervenció dels regidors del PSC, quan han dit que ells hi volien aportar-hi matisos, escoltant la intervenció del senyor Quintana quan deia que aquesta diferenciació era necessària, i entenent que cal convocar la taula d'habitatge, que cal tranquil·litzar aquests veïns i veïnes, perquè cal tranquil·litzar-los i cal donar-los solucions ja, de forma immediata, però que alhora també cal tranquil·litzar i ajudar tot aquest sector, o sigui, tot aquest sector que tenen una necessitat d'accés a l'habitatge, que els hi hem de donar eines, i els hem d'ajudar, doncs jo crec que això requereix un temps que vagi molt més enllà que dos fulls, sense que hi hagi hagut cap tipus de debat, sense que hi hagi hagut cap tipus de feedback d'anada i de tornada. Però els documents consensuats i millorats són molt millor. Ho hem vist en l'anterior moció i ho estem veient amb aquesta. Bàsicament això. Per acabar, abans de portar la votació, senyor Riera, el debat que ha tingut aquesta moció és el debat que acostuma a tenir les dues o tres que vostès presenten a cada ple. Deixi'm que li digui primer això. Segon, li he de dir que tinc els meus dubtes de que s'hagi llegit amb calma la moció, perquè al final no m'ha dit on es barreja amb un totum revolutum, com diu vostè, doncs el tema de l'habitatge amb l'ocupació. No sé quin acord del primer, el segon, el tercer, el quart hi troba això. Jo l'entenc, que tingui una posició incòmoda vostè, doncs, havent de defensar per una banda l'ocupació i per l'altra que no hi hagin comportaments incívics derivats de l'ocupació, però la realitat és qui són. Nosaltres coneixem bé les ocupacions il·legals. Quedaria sorprès del percentatge que correspon a l'incivisme, el que correspon a la verdadera necessitat. Quedaria sorprès. Un dia estaré encantat de compartir aquestes dades amb vostè. I sincerament, és que no sé quina part de la moció no li acaba d'agradar, per mi és molt clara, és un posicionament clar en contra d'una cosa que s'està convertint en un problema molt greu per la ciutat, i dit això, doncs portem la votació, tindrem oportunitats de parlar-ne i no em torni a treure la taula d'habitatge, perquè la taula d'habitatge no solucionarà el problema d'habitatge d'aquesta ciutat, no el solucionarà. El problema de l'habitatge d'aquesta ciutat passa per moltes altres solucions que no corresponen a aquest Ajuntament, perquè nosaltres no tenim la capacitat econòmica per adquirir 200, 300 o 400 habitatges com necessitaríem. D'on volen que els traguem els recursos necessaris per fer-ho? I la voluntat de gestió, Pep, i la voluntat, ni la voluntat de gestió. És que estem parlant de diners. I ja està. On és l'oficina d'habitatge? On són els pactes amb la Sareb? On són els pactes amb senyor els bancs? Riera, no on és la taula d'habitatge parlant no convertim, amb, la PA, amb no... la PA i el tercer sector? On és tot això? No convertim, sisplau, ara en una conversa així d'aquesta manera, perquè no és la manera de fer en el ple, vostè ho sap. Passem la proposta a votació, la moció a votació. Vots a favor de la moció. Vots en contra. Abstencions. Doncs bé, donaríem la moció per aprovada. Passem a la